Hola, bones! Us donem la benvinguda des del CEJAS en aquesta microcàpsula sobre mètodes anticonceptius. L'objectiu és poder desmuntar 4 dels grans mites que tenim vers els mètodes per tal de poder gaudir de les nostres relacions sexoafectives i que siguin més plaents. Comencem, si us sembla. El primer mite. Les pastilles em regulen la regla. Això no seria ben bé així. Hem de tenir en compte que tots els mètodes hormonals funcionen de tal manera que nosaltres no ho volem. Per tant, si no hi ha una ovulació, també descartem la probabilitat d'embaràs. Quan parlem dels mètodes anticonceptius combinats, com serien les pastilles, l'anell vaginal o els pegats, el que està passant és que s'alliberen 2 tipus d'hormones, els estrògens i els progestàgens. El funcionament d'aquests 3 mètodes seria molt similar, perquè comparteixen que hi ha un període de descans o de pastilles placebo. És quan nosaltres tenim una menstruació, que seria com un sagnat per deprivació. Els DIUs. Sovint hem sentit aquests naixements amb els DIUs a la mà. Doncs, segons l'ESEC, té una taxa d'efectivitat del 99,8%. Per tant, tant els DIUs de coure com els DIUs hormonals podríem dir que són mètodes anticonceptius molt segurs. Finalment, hem sentit sovint que el condó extern és l'únic que és un mètode anticonceptiu de barrera. Doncs això també és fals perquè ens estem oblidant del preservatiu intern i del diafragma. També cal dir que el diafragma seria únicament un mètode contraceptiu, ja que no ens aïllaria de les ITS. Com sabeu, els condons interns i els externs són els únics que tenen aquesta doble funcionalitat d'aïllar-nos contra embarassos i contra malalties de transmissió sexual. Finalment, podríem afegir les bandes de làtex com a recurs per fer de les nostres relacions més segures. Us invitem a compartir aquesta informació i a seguir desmuntant mites sobre sexualitats. Per més informació, a la nostra web centrejove.org. Ens veiem pel CEJAS!